i anem cap a, cap a aquest camí. Però el problema real és que nosaltres som els representants a través de les urnes dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. I tenim una responsabilitat, que és buscar la solució. Jo no sé si votarem el 9 de novembre o no votarem. Tant de bo. Tant de bo. Perquè l'espectacle, sota el meu punt de vista, del 9 de novembre, molts ciutadans i ciutadanes fent cua perquè no s'ha pogut votar, és un problema. Però és que el